les escoles d'aquí de la comarca doncs organitzen, aquest és el tercer any, la Setmana de la Ciència. Estan treballant en les diferents escoles i les diferents classes per poder presentar experiments, coses doncs, que ells creen i aquí ens les venen a ensenyar. Hem fet aquests telescopis. És un telescopi Kepler, està format per una lent convergent al davant i una aquí, i es caracteritza perquè la imatge es creu a l'interior i es veu al revés. A diferència del telescopi Galileu, la imatge es crea, per exemple, si tu veus a una persona, no veus cap i peu, sinó peu i cap. És el tercer any que es fa el Dia de la Ciència del Carrer a la comarca del Garraf, aquí a Sitges, per la comarca. Però l'Escola Pia de Sitges ja feia, no t'he dit, una desena d'anys que ho anàvem fent a nivell local. I ens vam ajuntar fa 3 anys, vam veure que aquesta iniciativa la podíem agafar conjuntament i així funciona. Aquest telescopi és un telescopi reflector, on la imatge entra per aquí, rebota en un mirall, en un altre mirall, i s'observa aquí del revés. Estudiants de batxillerat i d'ESO fan experiències, fan experiments que ensenyen igual seus, a companys seus. Sí, és molt interessant perquè tot el que aprens ho veus, o sigui, ho pots crear tu i ho entens molt millor perquè ho estàs creant i ho pots veure i aplicar a la vida real, tots els coneixements. Lliga moltíssim, moltíssim completament amb l'esperit de la Setmana de la Ciència, de posar la ciència a l'abast, de posar la ciència pròxima a l'estudiant, a les persones. I ho veuen com un intercanvi d'experiències, trobo que molt, molt positiu. Una cosa és estar en una classe i que un professor t'expliqui definicions del que és la biologia o del que és la química o del que són els experiments, i l'altra és que t'ho demostrin i que t'ho expliquin de diferents maneres. I que t'ho expliquin adolescents o gent més de la teva edat, diguem, pues, també ajuda. Perquè t'ho expliquen d'una manera que és més entenedora. Consisteix en posar aigua en una proveta i ficar-hi un àcid. Aleshores, amb l'indicador universal, observem el color que té aquest àcid, que en aquest cas és el color fúcsia. Després, a l'introduir-hi una base, neutralitzem el color. I això passa perquè al juntar un àcid i una base es neutralitza. I l'indicador era el que ens ensenyava que era un àcid i que era una base. Tu estàs a la classe i t'ho expliquen, i aquí pots explicar-los als nens el que t'han explicat a tu. Et sents com que ho has après, si has après noves coses. Això són sals, i aquesta és clorur d'estronci, i amb un bastonet el mullem en aigua i suquem a la sal, i observem que en entrar en contacte amb la flama, bueno, aquesta es torna vermella. I això és degut perquè els àtoms d'estronci, els seus electrons, quan afegim energia calorífica, els electrons pugen de nivell energètic i adquireixen energia. I aleshores aquests, quan tornen al nivell fonamental, emeten llum, i en aquest cas és en color vermell. Fan ganes d'aprendre més coses i millorar els teus coneixements químics. I llavors tot dependrà de tu.